La truncació és el mecanisme de formació que consisteix a crear un mot nou existent eliminant-ne una part, però conservant-ne les característiques gramaticals i el significat. En diferenciem tres tipus: siglació, acronímia i abreviació. Com diferenciem els tres tipus de mecanismes de truncació? Els neologismes per siglació són aquells que estan formats per les lletres inicials d'un nom comú. Per això els podem trobar tant en majúscules, com ADN, com en minúscules, com ONG. Quan s'escriuen en minúscules són casos de lexicalitzacions de les sigles originals i evidencien un grau d'implantació en la llengua més gran. Cal tenir en compte que dins d'aquesta categoria no hi entren les sigles de noms propis, com l'ONU o l'OMS, a diferència de les sigles manllevades com MP3 o SOS, que sí que les considerem neologismes per siglació i no manlleus. L'acronímia és un tipus de truncació que forma paraules a partir de la combinació de segments de diverses paraules, com és el cas de catanyol, que prové de la paraula català i espanyol, agafant la primera i última part de cada paraula. O acroyoga, formada a partir d'acrobàcia i ioga, agafant una altra vegada la primera part d'una paraula i el final de l'altra. Finalment, també es poden formar neologismes per truncació a partir d'abreviacions, que són escurçaments d'una part d'una paraula o d'una part d'un sintagma. Si s'escurça una paraula, parlem d'abreviació fonològica, i si s'escurça un sintagma, és una abreviació sintagmàtica. Per exemple, la paraula tele és una abreviació fonològica de televisió, mentre que la paraula municipals és una abreviació sintagmàtica del sintagma eleccions municipals. Podeu escanejar aquest codi QR per accedir a les activitats d'aquest vídeo.